Bueno, anem a veure com fer una consulta en més d'una taula i altres vegades ja heu vist com podem fer aquestes consultes només a una taula per llavors crear les llistes de valors. Me'n recordeu que fora aplicar cap criteri simplement seleccionàvem el nom i l'identificador i a partir d'aquí ens creava una consulta senzilleta allà on consultàvem tots els registres de la taula. Fins aquí bé? Sí. Ahir, de qualque manera, el que vàrem fer, i això ho teniu un vídeo pujat, és consultar uns registres que compleixen una condició. Vale. En el nostre cas, quin va ser? Les paraules que estan accentuades. Ok? Això, si voleu fixar, bueno, jo ara vos mostraré la consulta, paraules accentuades, i en principi, si això arranca, vale, veig aquí, perrito, mòbil, bocata, veig que aquí està marcat. Aquí jo tenc més paraules en el meu conjunt de paraules, però un dels criteris que jo he aplicat a l'hora de fer la consulta és les que tenen el camp exempt a true, verdader, per només filtrar les accentuades. Ok? Vale. Bueno, ara el que farem serà una consulta més complicada, llavors implicarà més d'una taula. D'acord? Per tant, anem a veure com se fa això. Vale. Bueno, anem a l'apartat de consultes i jo la consulta que faré seran les paraules del meu diccionari, en aquest cas, d'aquest catàleg, ordenades per idioma. Ok, ordenades per idioma. Sabeu que en aquest context tenim diferents idiomes, per tant, hauré de jugar en dues taules. Vale? Per tant, m'aniré aquí, crear una consulta en vista de disseny, perquè aquí m'interessa aplicar segons quines coses, vale? I me surt, amb quines taules faràs feina, vale? Per tant, primer de tot està clar que jo faré feina en paraula, i segon, jo faré idioma, perquè m'interessa saber si són paraules en català, si són paraules en castellà, són paraules angleses. Ok? I m'interessa saber el nom, no el codi, perquè està clar que el codi ho tenc aquí dins paraula, per la foreign key, d'acord? En aquest cas, par ID, és la foreign key d'idioma, vale? Però ja m'interessa el nom, que és descriptiu i és el que ajuda l'usuari a identificar la informació. Queda clar? Vale, per tant, afegeixo aquesta taula, ok, d'acord. Per tant, si fixeu, ell ja ha vist que hi havia una relació, per tant està lligant ja aquesta informació. Si ara jo executo aquesta consulta, què passarà? Vale? L'execut, no he seleccionat res, vale, molt bé. Aquí seleccion tot, això vol dir tots els camps d'idioma, aquest asterisc, i aquí li diré tots els camps de paraula. Ok? Ara si execut la consulta, vale? Si vols fixeu, me retorna això. Vale? Per tant, què està fent? Està retornant per cada paraula, també m'està retornant el conjunt d'atributs associats a la clau forània d'idioma. En aquest cas, està clar que perrito és castellà, mòbil és català, bocata és castellà, bolígraf és català, teclat és català i tecla és castellà. Entesos el que ha fet? Enteneu? Per tant, amb aquesta consulta sí que ja puc fer el meu informe que vull fer. Entesos? Per tant, simplement, quan hem de composar una consulta, simplement afegim les taules, ell te fa automàtic i llavors a partir d'aquí aplicarem una sèrie de criteris. Ok? Molt bé. Vale. Per tant, d'acord, amb aquesta consulta a mi m'és suficient, tinc aquestes paraules accentuades i aquestes tres no. Ok? Bueno, aquesta d'aquí bolígraf està malament, però bueno. D'acord. Vale. Desaré la consulta, vale, li posaré un nom. Consulta, classe, així ho classificaré jo, i paraules, idioma. Ok? D'acord? Per tant, cada vegada que m'interessi fer aquesta consulta classe, jo vaig aquí, l'op, i me surt tot aquest fotimer de registres. D'acord? Queda clar? Vale. Ara, d'acord que això és un procés a nivell intern. Ara el que vull és generar el report, l'informe.
d'acord? I això ho farem en el bloc d'informes, d'acord? Que és per donar aparença gràfica a un disseny, a una informació, ok? Vale, primer de tot anem a crear-ne un informe i sempre aquí utilitzaré l'assistent, l'auxiliar, d'acord? Vale, en principi això hauria d'arrencar, no sé, aquí, vale, ok. Per tant, si verifiqueu, me diu de on vol fer la consulta, de taules o consultes que has generat tu. Ok, jo podria fer fàcilment un informe, ara ho faré molt ràpidament, d'idiomes, vale? Llavors seleccionaré ID i nom de l'idioma, siguiente, això és l'etiqueta, identificador i, espera un segon, idioma i nom, ok, següent, volem afegir nivell d'agrupació, això encara no ho veurem, següent, aquí me diu com ho vols ordenar, pues ja m'interessa que estiguin ordenats per nom, perquè per jo serà més fàcil llegir-los. Següent, aquí hi ha diferents dissenys que poden triar, jo no me complicaré i triaré per defecte. Següent, i aquí simplement informe idioma i fi. I això ara si va bé, bueno, aquí això és perquè ho he llançat abans, vale, això és aquest d'aquí, vale, m'ha generat això, d'acord? És una consulta, és un informe, perdó, que he realitzat a través d'una taula i si verifiqueu, els registres me surten ordenats per nom, anglès, castellà i català, ok? Una taula directament. Ara què faré? Ara aplicaré a un informe la consulta d'abans, d'acord? Per tant, el que m'interessa és saber les paraules ordenades per idioma, d'acord? Entens el concepte? Supos que sí, no? No és molt complicat. Per tant, utilitzo auxiliar, ho faré a través d'una consulta, que en aquest cas li he dit consulta classe per idioma, d'acord? Vale, ara aquí ja me demana quins camps vols que se mostrin a l'informe. Per tant, l'ordre que és important perquè tindrà rellevància com està classificat. Per tant, paraules ordenades per idioma. Vale, per tant, jo en el primer cas, vale, el que m'interessa són ordenades per idioma. Vale, per tant, primer de tot, posaré el nom de l'idioma i següent la paraula. D'acord? Sí, ok, aquí li posaré idioma, l'etiqueta idioma, paraula, ok, aquí si la vull agrupar, això encara no, com ho vull ordenat, per tant aquí li diré el primer criteri, m'interessa que estigui ordenat per idioma, i el segon per paraules, ok, siguiente, l'estil, vale, això és informe, consulta, paraula idioma. Entesos. Què ha fet? Si verifiqueu, primer han sortit les parauletes en castellà i després les parauletes en català. Entesos. I si verifiqueu, dins el castellà estan ordenades per paraula i dins el català ordenades per paraula perquè he aplicat aquí els dos criteris d'abans. Dubtes? Per ara anant bé. Com anant de temps? Quedo gravant ja. Passa volant. Vale, vinga. 2, 3, consulta. Vale, vinga. Anem a fer una altra consulta. Ok, vull saber les paraules en català ordenades per tipus i paraula. Ok, per tipus i paraula. Les paraules en català ordenades per tipus i paraula. Vos sona això? Vinga, anem a fer-lo. Per tant, anem a fer la consulta. Utilitzaré la vista de disseny. Vale, està clar que hauré d'utilitzar paraula. L'idioma en principi no té per què, perquè no he dit, però sí que he dit que volies tipus. D'acord? Ok. Per tant, ara aquí
vale, aquí puc dir els camps que vull veure en aquesta consulta i està clar que serà paraula, està clar que serà el tipus, d'acord? Veig aquí com se va muntant, si abans he seleccionat l'asterisc, perquè ja fas totes, o ho havia fet així, que és el mateix, ara si cliquem a damunt també és el mateix. Entonces, per tant, tenim la paraula, tenim el tipus i... Vale. I què me queda? Aplicar el criteri. Aplicar el criteri a on? A l'idioma. D'acord? Per tant, jo només vull les paraules... Martín, vinga. Sortiràs a tots els vídeos, Mira que m'intent contenir, saps? Però sortiràs a tots. No sé. Vale. Va. Per tant, ara el que vull és aplicar només aquest informe a les paraules en català, havia dit, no? D'acord? Per tant, està clar que aquí veig el criteri de l'idioma. Clar, què me passa ara aquí? Que no sé quin és el codi. Vale, jo suposaré que és C i ho provaré. Segurament és C. D'acord? Per tant, vol dir, si jo hi he assignat, la lògica seria el català o CA el castellà, no ho sé. Vale. Però la consulta aquesta, i si verificeu, me surten les de català. Per tant, està clar que el meu codi de l'idioma català és la lletra C. D'acord? Sí, és case sensitive. Per tant, si jo li poses una C minúscula, no funcionaria. I... bé, segur, però bueno, provem. D'acord? Entonces, està clar que cerca que tingui exactament aquests valors. Ok, sí, ara en aquest cas si volgués posar CA, que crec que era la codificació que havia fet en castellà. Ok, llavors també en anglès, o no que sí, va, ho deixem en català, per seguir el meu guió, i ja està. Ok, entraré la consulta, que he fet idò simplement un llistat de paraules en català, i ara me queda l'ordenació, que no l'he aplicada. He dit que les volia ordenades per tipus de paraula. Ok, he dit per tipus de paraula. Vale, estan ordenades per tipus de paraula aquestes? Sí o no? Aquí no està ordenat. Per què? Perquè primer... primer de tot, perquè no he aplicat el criteri, per tant, primer de tot li diria, vull que m'ordenis per... Espera un segon, on és ordenació aquí, vale? Ordenació amb aquest nom, ascendent, vale? Li donarem, li apliquem, i llavors també m'interessa que estigui ordenat per paraules, si no, no té cap sentit, vale? Important, veig això que puc moure escans, o crec que puc moure escans, no sé. Vale, per tant, primer apliqui el criteri a tip nom, ordena primer per aquest atribut, camp, i llavors per aquest següent. Per tant, és important això. L'execut, i això en principi ara veurem el resultat. Ha funcionat aguda, plana i esdrúixola. Vale. Ha funcionat... vale. Ho deixarem que sí. Vale, llavors... bueno, ha funcionat, sí. Ho podem dir que ha funcionat. Què vull dir amb això? Si jo crec que no acaba de funcionar, però bueno. Sí, però... el problema... no, perquè vols assegurar que no funciona? Perquè si jo he aplicat aquest criteri, està clar que he posat aguda, plana i esdrúixola. Què m'ho està passant? Que quan no hi ha cap esdrúixola, mos pensant que funciona. Què passaria si tingués una esdrúixola? Que se posaria primer les agudes i després les esdrúixoles. I després les planes. D'acord? Vale, això és el que m'ho està passant. Vale, per tant, per evitar això, que ja ho tenia previst, vam recordar que vaig posar un camp d'ordenació. Vale, ho tenc aquí, i què li dic? Que el camp d'ordenació sigui el primer criteri. Vale, aquest ja no m'importa que estigui ordenat per això, no té cap sentit, i llavors sí. Per tant, així, si ho tenc codificat bé, que he de suposar que ho tenc codificat bé, me funcionarà. Ok, entonces, vale.
res més. Vale, doncs ara anem a aplicar això en l'informe, aquesta consulta que és un poc més elaborada, anem a aplicar l'informe. Consulta, no sé què li he dit, consulta paraules català, idioma. D'acord. Vale. Tant la consulta, Pablo, escoltes. Per què? Llavors... Vale. Silenci. Seguim. Vale. Faig la consulta, faig informe respecte a la consulta, que no sé quina era. Consulta per cat idiomes, aquesta, no? Ok. En principi, aquest camp no ho vull mostrar. No sé si ho vull mostrar ara. Vale, bé, no ho vull mostrar perquè no té sentit que me mostris número. Per tant, sí que vull mostrar el nom, del tipus, i si diu... Vale, ok. Per tant, llevaré aquest i llevaré aquest. D'acord, simplement me mostraràs el nom, el tipus del nom, plana, aguda, esdrúixola, i les paraules. D'acord. Tipus, paraula... Vale, i aquí ara sí que faré una agrupació. Vale, què vol dir? A crear diferents jerarquies per classificar millor i no que tota la informació estigui en el mateix nivell. Per tant, que m'interessa que me surti com que accelera les agudes i totes les paraules agudes, i llavors me torna a repetir les planes i igual les esdrúixoles. Per tant, jo diré, vull que me creïs una agrupació amb aquest camp. Ok, veig aquí que ja se m'ha posat tipus. Faig següent. Vale, d'acord, m'ordenarà per això i llavors aplicaré l'ordenació per paraules per si de cas. Configuració per defecte, si vosaltres voleu jugar o provau, i informe. Això és un nom, jo li poso informe perquè així ho sé, però vosaltres podeu posar el que vulgueu. L'important és codificar-ho de qualque manera. Vale. I el resultat és aquest. Entesos. Ha creat l'agrupació, m'ha sortit les paraules en català, està clar que m'ha sortit teclat, i les planes, bolígraf i mòbil. Ok. Autura aquí. Dubtes? Hem entès per què serveix? Vale, d'acord. Vinga, deixem aquí.